El Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politécnica de València oferirà cursos de valencià semipresencials i en línia per al primer quadrimestre del curs acadèmic 2015-2016. Creiem que aquesta modalitat esta, obté una bona resposta perquè la matrícula cada any es, eh, augmenta i per les enquestes doncs, podem, estem satisfets de com funcionen els cursos. Els cursos semipresencials estructurats en 40 hores de classe presencial més 20 hores d'autoprenentatge s'adresen a tota la comunitat universitària. Estudiants, personal d'administració i serveis, personal docent investigador i membres d'alumni. I la durada dels cursos en línia és de 60 hores de treball amb tasques obligatòries que cal lliurar al tutor. Oferim cursos de, totes les, de tots els nivells, des del nivell A1 inicial, passant pel nivell A2 bàsic, després tenim el B1, elemental, C1 i... Perdó, B2, C1 i C2. Els cursos són per a la comunitat universitària i per a eh, alumni UPV.: A més, cal destacar que per segon any consecutiu s'oferirà el curs de València Inicial per a alumnes internacionals.